L'ocupació d'immobles buits augmenta a la vegada que ho fa el preu de l'habitatge. En el conjunt d'Espanya, segons les darreres dades de l'Institut Nacional d'Estadística, els preus apugen en el darrer trimestre d'enguany respecte d'un any enrere i la variació de la taxa anual se situa en el 6,8%. Els preus s'encareixen arrossegats pel mercat d'obra nova, que puja un 10,4% i ja són més elevats que fa 12 anys, que el 2007, abans de l'esclat de la bombolla immobiliària. També s'incrementa el preu de l'habitatge de segona mà i la taxa de variació anual se situa per damunt del 6%. Els preus de l'habitatge apugen a les Balears i, de fet, a gairebé totes les comunitats autònomes, les Illes... És la segona, de fet, comunitat per darrere Madrid on més s'encareix el preu dels pisos en el darrer trimestre d'aquest 2019 respecte d'un any enrere. La taxa de variació anual se situa a les Illes Balears en el 7,3%. A les Balears, igual que en el conjunt d'Espanya, els preus augmenten, sobretot en el mercat d'obra nova. Aquí, la variació de la taxa anual és del 10%. Pel que fa als preus de l'habitatge de segona mà, augmenten un 7,1%.